Hi ha un dels projectes més importants en matèria d'infraestructura, en matèria de connexions en el Camp de Tarragona, que és el Tramcamp. Un projecte que seria un tramvia urbà absolutament integrat a la trama urbana i que, a més, és una oportunitat, perquè és un projecte ja fet que podria rebre molts diners per part dels fons Next Generation, dels fons de recuperació europeus. El senyor Rico Mas està en contra, com no, la seva manca de visió és absoluta i flagrant en tot el que sigui, ja no només municipal, sinó també supramunicipal. L'àrea metropolitana de Tarragona ha de començar pel tema del transport i aquesta pot ser una gran oportunitat. Des dels socialistes de Catalunya estem absolutament a favor d'aquest projecte, amb matisos, millorable en algun dels camins, no?, que segueix aquest tramcamp del futur, però absolutament convençuts de la seva necessitat d'implantar-ho. Per això fem aquest missatge, per deixar clar que és un bon projecte, econòmicament molt plausible, mediamentalment absolutament sostenible, a més, que començarà a generar aquesta àrea metropolitana de Tarragona que tant necessitem a les nostres terres.